A les 11 del matí d'ahir diumenge va sortir de la plaça de les Dones o de Sant Joan de Berga la manifestació feminista del dia 8 de març. Prop de 150 persones van participar d'aquesta marxa convocada pel sindicat CGT. La reivindicació a favor dels drets de les dones i especialment contra la precarietat laboral en sectors feminitzats, com les cures, van ser els lemes més cridats per les manifestants. La mobilització es va dirigir cap a la seu de l'empresa Montserveis, a la carretera de Sant Fruitós, per llegir un manifest contra l'explotació laboral. Les manifestants van encendre un pot de fum lila i van empaparar la façana del local de cartells, adhesius i lemes de protesta. El cas de Montserveis va ser denunciat pel sindicat després de destapar la situació irregular d'una treballadora, la qual va ser acomiadada quan va reclamar el reconeixement dels seus drets. Resulta que un dia yo me llené de valor porque sentí la ayuda de los catalanes, sentí el apoyo, entonces dije yo tengo derechos y yo puedo pedir cosas para mí, básicamente los papeles. Entonces me acerqué al CGT, ellos me dijeron que tenía que hablar con la inspección de trabajo para poder que ellos se dieran cuenta que yo sí estaba trabajando en ese momento. Y bueno, ellos me hicieron la visita, se dieron cuenta que yo estaba trabajando y bueno, ya ahí ya quedó todo listo. Entonces de ahí le envié el documento a la empresa Montserveis. En el momento en que llegó, llegó un día lunes, el día miércoles me llamaron y me dijeron que me acercara a la oficina y después ya me dijeron que no podían. Entonces ya el día viernes me escribieron por WhatsApp y me dijeron que prescindían de mis servicios. Pregunté por qué y nunca me informaron. Montserveis segueix seguint estafadors, fent contractes basura, no cotitzant totes les hores que les treballadores estan treballant. Està fent mal a tot i a tothom, està enganyant a les cases per les que treballen, representa, perquè moltes cases estan pagant tota la seguretat social quan realment no asseguren les hores que treballes. Llavors això és una estafa, bueno, el treball per mi molt indigna. Totes les que no tenen papers les tenen amenaçades, les tenen acollonides, tenen por, perquè totes no es defensen els seus drets, no surten, donen gràcies encara que els hi donen feina, perquè els hi van plorant i els hi van suplicant, no digueu el que penseu, o sigui, els hi tapen la boca. Això actualment és molt vergonyós, perquè a més de ser Montserveis, podria passar en molts altres mons de les cures i dels avis que realment necessiten les nostres atencions. Inspecció de Treball va multar l'empresa amb 735.000 euros l'octubre del 2019 per tenir 53 treballadores sense estar donades d'alta, de les quals 30 no tenien els permisos de treball, 13 no estaven donades d'alta amb caràcter previ a la prestació, 8 rebien l'atur i una tenia prestació per incapacitat permanent. El cas és ara en mans del jutjat per la denúncia del passat 5 de febrer de la Fiscalia de Barcelona contra el propietari. Arran de la situació de Montserveis, el sindicat ha pogut detectar presumptes irregularitats en altres entitats i empreses com l'Associació per Disminuïts Psíquics del Berguedà i Creu Roja. La CGT alerta de problemes estructurals en el sector de les cures i fa una crida a denunciar casos d'abusos laborals i de tota mena, fins a les contractacions individuals sense cap mena de protecció ni garantia, una pràctica habitual i submergida de moltes famílies, segons el sindicat. Cal destacar que hi ha moltes coses que no es veuen, de moment no han arribat a CGT, que són moltes dones que no estan ni en uns serveis ni a prodisminuïts psíquics, que estan doncs, també esclavitzades treballant a les llars i ens agradaria doncs, que també arribessin a la CGT i puguem fer una lluita conjunta, que no estiguin soles. La marxa va tornar pel Passeig de la Pau al centre històric de la ciutat, on es van enganxar fotografies de gran format centrades a reivindicar el passat de les dones en la història laboral recent i en la lluita pels drets humans, en una iniciativa de l'Ateneu Columna Terra i Llibertat. Les imatges i el texto és un record per les dones que han lluitat aquí al Berguedà. Les imatges no són totes de dones del Berguedà, però hem fet com un recull de dones de lluites del 36. I el test és una mena de record d'aquestes lluites, de la lluita obrera de dones del Berguedà. La manifestació va acabar als vols de la una del migdia a la plaça de Sant Pere, on es va penjar un gran cartell de record de les dones lluitadores del passat i es va llegir el manifest de la protesta.